Certament, des d'aquest magnífic espai, amb aquests arcs catenaris, el magatzem de la mar, d'importants i elevades ressonàncies històriques, Benicarló s'obria internacionalment per comercialitzar el vi, per projectar-se al món. La filoxera va acabar en aquell comerç i va portar alguns aspectes, encara que no pareguin beneficiosos, com ara l'accés a la propietat de la terra dels benicarlandos. És una dada que, com comentava Juan Luis Constante, perquè de vegades s'ha explicat la història, que allò del vi anava molt bé per a tots, però certament també hi havia gent que ho passava malament, i arran d'això, quan la filoxera, diguem-ne, devasta les vinyes, uns, sobretot els boters, se n'han d'anar cap a Amèrica, molts cap a l'Argentina, a Mendoza, però uns altres se'n van cap al Prat de Llobregat, se'n van al Maresme i aprenen a fer de llauradors. Les dades migratòries que m'exhibia el professor Constante, així ho manifestava. I, clar, ara tenim la percepció que això dels llauradors ha estat de tota la vida, però l'accés, la democratització, diguem-ne, de la terra, les sènies dels llauradors, és una cosa que redonin fa 100 anys. Ho dic perquè l'obra que avui tenim el goig de presentar explica aquesta i moltes altres coses. Té un valor extraordinari en el seu contingut, per les novetats que proporciona, per l'enfocament social que proposa, per la magnitud de coneixements que facilita, per la coherència del treball al qual després em referiré breument. Però precisament la vastitud de l'obra i pels enormes costos de producció no ha estat un camí gens fàcil, l'edició. Revisant estos dies algunes notes que havien pres en el seu moment, m'adonava que el 2006 començàvem les primeres gestions per poder editar l'obra. Ha estat un part que ha tardat 6 anys, però penso que hem tingut una magnífica bessonada de 3 volums o trigènims i que hem pogut celebrar amb una esplèndida interpretació musical i tot. Em permetran alguns autors, em permetran alguns detalls. La criatura pesa 6,5 quilos, va vestida amb paper estucat de 150 grams art, amb tapa dura, sobrecoberta, retractilat, color quan ha calgut i desplegable quan els arbres genealògics eren prolífics. Una altra cosa és si podrem mantindre la criatura pròximament, i des d'ací els demano la complicitat de la societat civil per difondre l'obra. La dificultat de publicar l'obra residia i resideix en el fet que ha estat un projecte d'edició molt ambiciós, una obra monumental, enciclopèdica i tècnicament molt complexa. Probablement Juan Luis mos va en els reptes difícils, els reptes impossibles, sobretot quan ens referim al nostre poble. Juan Luis i jo ja ens coneixíem, havíem col·laborat en altres projectes d'edició, tots sobre Benicarló, com no podia ser d'altra manera, ell com a autor i jo com a editor. El projecte que avui presentem, perquè fora viable i tinguera un final feliç, necessitava suports d'institucions públiques i privades, en forma d'adquisició d'exemplars. No volem diners a fons perdut. Desitgem que l'obra es difonga. I aquelles institucions potencials, quan començàvem a fer gestions, que podien donar suport al projecte, van anar caent en comptes de consolidar-se dels efectes de la crisi. Ha estat un itinerari llarg, ple d'avatars i vicissituds. Probablement se'n podria escriure un llibre de tot plegat. En aquest sentit vull fer un esment molt especial, una consideració, un reconeixement a Marcelino Domingo com a alcalde de la ciutat i a Agustí Cerdà, aquí a la primera fila, com a cap visible de la Caixa Benicarló, que van saber interpretar des de bon començament, des d'un primer moment, els valors de l'obra de Juan Luis Constante i es van mostrar
tremendament receptius i sensibles. Per tant, han estat, heu estat dos suports que heu sabut valorar el projecte, així que tan bon punt vau tindre notícia. A tots dos, moltes gràcies. La iniciativa de publicació de l'obra per part d'Onada Edicions s'enmarca dins la vocació d'estima cap al territori i la seva gent. Onada, en definitiva, és una plataforma cultural que té per objectiu la selecció d'aquells continguts que estudien, que difonen i que promocionen el territori, el patrimoni cultural i natural d'aquest territori de proximitat. Procurem editar molt poc i amb criteris de qualitat, amb una codirecció científica segons el projecte assumit per Miquel Àngel Pradilla o, en altres casos, per mi. Una aposta, certament, força arriscada per tal com s'orienta a un territori amb una demografia escassa, molt baixa i amb uns índexs de lectura molt discrets, però amb una riquesa paisatgística i cultural enormes que ens motiven extraordinàriament. Per això mirem de fer edicions tècnicament de gamma alta amb tiratges limitats, com ara l'obra que ens ocupa. Certament, un repte complicat. L'obra que avui ens convoca, jo diria que és un treball d'Hèrcules. És el resultat de la tesi doctoral del professor Constante, que ha obtingut la màxima qualificació per part del Tribunal de Tesi de la Universitat Jaume I de Castelló. Així estem treballant d'un treball fet des del rigor acadèmic i l'aval universitari. Jo diria que la publicació que avui sortosament veu la llum és la conseqüència de tota una vida dedicada a la investigació com a geògraf i historiador. Si em permeten una breu digressió, en tot distès, una obra d'aquestes característiques només és possible des de la tenacitat i des de la perseverança, des de la constància, tal com indica la qualitat moral del cognom de l'autor, i també del rigor i l'estima pel territori, en concret per la seva ciutat. L'esforç de l'autor ha donat com a resultat una publicació de 1.200 pàgines de contingut inèdit que trau a la llum dades rellevants i substancials per al coneixement pretèrit i immediat de Benicarló, amb innombrables fotos, quadres, estadístiques i il·lustracions que ajuden a la seva comprensió. Destaca com a novetat la perspectiva social dels fets històrics. L'autor traça a nivell de detall l'evolució del territori, la demografia, les infraestructures, els equipaments, el teixit econòmic, l'urbanisme, l'administració municipal, etc. És significatiu també